Bueno, bona tarda a tots. Tornem a estar aquí en un nou debat de guàrdia. És aquest cicle de debats, pels qui no els conegueu, que organitza l'Ateneu Barcelonès un cop al mes sobre temes d'actualitat. Pels repetidors i pels que no ho siguin, doncs ja sabeu que en les últimes setmanes i mesos hem debatut sobre turisme, ara que també l'Ajuntament doncs fa audiències de turisme. L'Ateneu ja en va fer una a finals de novembre, concretament, no? Després, ara fa un mes vam debatre també sobre corrupció. Acostumen a ser debats molt rics, amb molta participació del públic, per tant no us poso pressió, diguéssim, però sí que us convido doncs a ser protagonistes avui d'aquest nou debat de guàrdia, que si em permeteu doncs començaré com està pautat acadèmicament, presentant els conferenciants, els ponents que avui ens acompanyen. No? Són dos ponents mediàtics, jo diria, el Nacho Martín Blanco, l'Agustí Colomines. Tots els heu sentit i vist a la televisió, a la ràdio, allà on col·laboren, en els mitjans escrits, no? Però avui doncs crec que tenim aquesta oportunitat de feedback amb els oients, amb els telespectadors, amb la gent que els llegeix, perquè més enllà dels seus contrastes de pareceres, no? que facin avui, doncs també el públic pugui dir la seva. Avui hem titulat aquest debat de guàrdia temps d'eleccions, no? Perquè com sabeu, encara que no ens toqui de prop, d'aquí un mes ja Andalusia ja celebrarà unes eleccions al Parlament andalús, que ja donarà pistes del que està passant en el mapa polític espanyol, no? I a nosaltres ens tocarà doncs les municipals del pròxim 24 de maig, falten 3 mesos gairebé clavats. Després ens anirem al 27 de setembre i entre desembre i gener del 2016, tot i que diuen que el Congrés, que el Parlament espanyol està gairebé caducat, no? També tindrem les eleccions anomenades generals, no? Diguéssim. Per tant, ens ve a sobre quatre conteses electorals a nivell mediàtic, 3 només pel que ens toca als ciutadans de Catalunya. I bueno, jo crec que la primera conclusió, si em permeteu, la captatio, és que a Catalunya ens agrada votar. Per tant, hauríem d'estar contents, no?, de tenir tantes eleccions en tan poc temps. No? Jo vaig votar amb 17 anys. El moderador no ha de ser notícia aquí, no? Però estava mal apuntat en el padró de la meva ciutat i vaig aconseguir votar amb 17 anys. Per tant, a mi m'agrada votar. Per tant, entenc que en els catalans també ens agrada votar i que aquestes conteses electorals que ens venen a sobre són interessants. Tots heu pogut llegir ja els primers sondejos que s'han establert d'aquestes eleccions, no? I per situar-nos, jo simplement esmentaré un parell o tres d'exemples, no? En el cas de les eleccions municipals, que són les primeres que tindrem, doncs ja s'han fet públiques un parell d'enquestes. Una dona guanyadora a la candidatura de Barcelona en Comú, però només té en compte doncs la intenció de vot directe, és la que va fer a l'ICPS, i una altra, la que va fer pública La Vanguardia fa pocs dies, dona guanyadora a la candidatura de Convergència i Unió, i en aquest cas doncs sí que hi ha l'estimació de vot. No? Pel que fa al CIS, no? En cas de, si se celebressin avui unes eleccions espanyoles, el CIS doncs, del gener del 2015 donava una enquesta en què amb l'estimació de vot la primera força seria el Partit Popular amb un 27% dels vots i la segona seria Podemos amb un 24% aproximadament, no? Diguéssim. Hi ha més enquestes, no? L'última que us recordaré és una doncs que es va atribuir a Convergència i Unió, que la van publicar diversos mitjans i que apuntava a una
a una victòria de Convergència i Unió per 43 diputats contra 30 d'Esquerra Republicana. Bueno, són les primeres dades que a mi m'interessava doncs, posar sobre la taula per situar el debat, no? I en aquest debat, doncs, lògicament, el que ens ajudaran a treure llum seran els nostres ponents. No? Els hem demanat que ens donin algunes pistes sobre preguntes base, no? Anàlisi, perspectives, pronòstics, possibles conseqüències, és el que els han demanat al voltant de preguntes base. Quin efecte primer pot tenir la convocatòria Andalusia en el conjunt de l'Estat? Passarà factura la gestió de la crisi en l'àmbit municipalista? La factura de la corrupció passarà a factura sí o no, també, a Catalunya o a Espanya? Què pot suposar el tsunami de Podemos a Espanya, també a Catalunya? Les eleccions a Catalunya transformaran o no l'estructura de l'Estat espanyol? I el que us deia al principi, no? Quin mapa d'acció política ens espera després d'aquest 2015? No? Situat al debat, a la meva esquerra, Nacho Martín Blanco, és llicenciat en periodisme, ciències polítiques, tertulià, al món a RAC1, al matí a quatre bandes, a la Rambla, al debat de la U, de la Jo Espanyola. Heu pogut llegir-lo també al País, a Crònica Global, si el voleu seguir a Twitter, @nmartinblanco, també és interessant. Aquest serà el primer dels nostres conferenciants i jo m'he apuntat una de les frases que li he llegit. No? Diu en un dels últims articles que ha escrit el Nacho, diu, Espanya és perfectible només des del realisme reformista i no a partir de relats basats en somnis d'alliberament col·lectiu que parlen de països nous, que per alguna impenetrable raó res tenen a veure amb els vells somnis que, al despertar, només poden generar frustració. Nacho, molt bona tarda. Bona tarda. I endavant, perquè volem escoltar les teves reflexions. 10 minuts de temps, no serem estrictes, però com el que ens interessa doncs, és aquest feedback amb el públic, et poso el repte de contestar totes aquestes preguntes en el temps que hem estipulat. Perfecte, jo gràcies. De fet em volia cenyir sobretot a les preguntes que ens havies enviat, les preguntes base que comentaves sobre els efectes que podia tenir les eleccions andaluses al conjunt d'Espanya, els efectes que podia tenir el debat sobre la corrupció, si podia tenir passafactura a les eleccions municipals, als partits que han estat vinculats o relacionats amb casos de corrupció, que lamentablement en el cas del nostre país doncs és gairebé a tots els partits, però més enllà d'això també volia fer una precisió sobre la frase inicial. Jo, en tot aquest debat sobre la independència de Catalunya, sobre el debat sobiranista, que crec que és una cosa que ens interessa a tots, jo quan dic que aquests somnis d'alliberament col·lectiu només poden generar frustració, ho dic en el sentit que considero que Catalunya és una societat, un país, una comunitat plural en tots els casos, de la mateixa manera que ho és Espanya, i per tant crec que un projecte d'independència o de secessió, com alguns volen anomenar-lo d'alliberament nacional, crec que només es pot tirar endavant si realment hi ha una majoria molt consolidada, que no sigui una majoria transitòria, que no sigui una majoria que no hagi tingut una consistència en conteses electorals successives i que no sigui una majoria prou forta com per tirar endavant, insisteixo, un projecte que necessàriament, a parer meu com a mínim, ha de ser trencador i ha de generar divisió en el si de la societat. Això, per descomptat, que és discutible i podem parlar molt i cadascú té la seva experiència personal, però parlo lògicament des de la meva experiència personal. I anant, i després m'imagino que després d'això ja en parlarem a bastament i tindrem oportunitat de debatre, però anant a les preguntes que comentaves tu, que plantejaves com preguntes base, crec que les eleccions andaluses tenen més importància del que moltes vegades pensem, perquè efectivament crec que és una mena de laboratori del que seran les eleccions municipals i probablement del que poden ser les eleccions generals que seran de cara a finals d'any o principis com a màxim de 2016. El cas de Susana Díaz és un cas que en aquest sentit em recorda una mica el del president Mas, que crec, i insisteixo una vegada més, és el meu parer, crec que no hi havia un motiu peremptori imprescindible que fes necessàries les eleccions
del setembre del 2015 i crec que és una decisió legítima del president Mas, però que en tot cas respon a interessos partidistes en sentit ampli, de la mateixa manera que el que ha fet Susana Díaz Andalusia sense tenir una necessitat que l'obligués a convocar aquestes eleccions, perquè és veritat que el seu pacte amb Izquierda Unida doncs trontollava, però és ella qui al cap i a la fi doncs acaba precipitant la ruptura del pacte amb Izquierda Unida i convocant unes eleccions que, a parer meu, intenten d'alguna manera posicionar-se com a possible alternativa a Pedro Sánchez de cara a unes probables eleccions generals a finals d'any o a principis de l'any que ve. Per tant, crec que les eleccions andaluses poden tenir una importància transcendental i, a més, em recorda bastant el cas de Susana Díaz, el cas del president Mas, quan a la convocatòria de les eleccions. Després, sobre el tema de si la corrupció afectarà o no afectarà els partits que tenen casos de corrupció a les eleccions municipals. Jo crec que, per descomptat, que la societat és evident que el conjunt de la societat espanyola doncs, comença a estar realment tipa de sentir a dir i de sentir a parlar als mitjans de comunicació sobre corrupció. Tots els partits polítics que han tocat poder a Espanya, principalment els dos principals partits, el PP i el PSOE, tenen casos de corrupció que realment clamen a Déu, que hi ha doncs, una percepció ciutadana que aquests partits han estat involucrats en una quantitat de casos que realment doncs, no és raonable, de la mateixa manera que a Catalunya tenim altres partits, com el cas concret de Convergència i Unió, que efectivament també té molts casos de corrupció, i després altres partits que no han tocat tant de poder, que també tenen els seus propis pecats quant a la corrupció. Per tant, jo m'imagino que sí que tindrà una incidència. També penso que hi ha altres factors que incideixen en les eleccions municipals, com és el cas de, pel que fa al conjunt d'Espanya, el cas de la millora de la situació econòmica, que jo crec que la percepció en general de la ciutadania doncs, comença a ser, com a mínim pel que deia el CIS en la seva darrera enquesta, que la percepció ciutadana sobre la situació econòmica del país era com a mínim en perspectiva de millora, i per tant jo crec que això també incidirà de cara a les municipals a l'hora de votar els partits que estan actualment en el govern central i en els diferents governs autonòmics i municipals, però el que és evident és que el tema de la corrupció serà un tema central, perquè fins i tot el partit que està emergint ara com a alternativa als dos principals partits, el bipartidisme clàssic de PP i PSOE, també comença a tenir ombres de corrupció que d'alguna manera doncs, el situen com el que ells mateixos diuen que és la casta política, sense ni tan sols haver tocat poder. Per tant, crec que això és un mal, per desgràcia, bastant extès i difícil segurament d'afrontar, però que lògicament doncs, tindrà la seva incidència. Després, la resta de les preguntes, Albert, crec que havies comentat... Sí, havíem comentat, per exemple, què pot suposar Podemos a Espanya, li afegiríem Ciutadans fins i tot, no? Si les eleccions a Catalunya transformaran l'estructura de l'estat espanyol, és a dir... Jo crec que, és a dir, Podemos, lògicament, la seva irrupció política doncs, crec que és bastant evident que tindrà un resultat que possiblement es pugui convertir en l'alternativa que d'alguna manera desbanqui o descol·loqui el Partit Socialista Obrer Espanyol, i de fet és una cosa que hem vist fins i tot en aquest últim debat sobre l'estat de la nació que hem tingut els darrers dos dies, en què efectivament sembla que el líder socialista estava una mica desdibuixat com a líder de l'oposició i planava l'ombra de Pablo Iglesias com amb una presència gairebé superior a la de la resta dels partits presents al Congrés. Per tant, la irrupció de Podemos jo crec que és una cosa que està cantada. Segurament hi ha estudis interessants que indiquen que no serà tan gran en l'àmbit rural com en l'àmbit urbà, i jo crec que això també és important, segurament per la pròpia composició demogràfica de l'àmbit rural i també per la capacitat que tenen els partits polítics, Podemos concretament, d'estructurar-se orgànicament en l'àmbit rural, que segurament tingui més dificultats que l'àmbit urbà. Hi ha una sèrie de connotacions doncs, que fan més complicada l'accés d'aquests partits. Jo comentava Ciutadans, a parer meu, jo crec que la comparació entre Podemos i Ciutadans és difícil d'establir, sobretot perquè crec que Ciutadans ja és un partit que porta molts anys, és la
l'any 2006 a Catalunya fent política, que no és una emergència, com alguns pretenen, estrictament mediàtica, que vingui de les aparicions d'Albert Rivera, que és veritat que es prodiga molt a les televisions, però que en tot cas ell va començar en un moment en què no tenia aquesta presència mediàtica i tenia enormes dificultats, fins i tot per accedir-hi a debats de les televisions públiques i privades de Catalunya i no diguem ja de la resta d'Espanya. Per tant, crec que la comparativa que moltes vegades s'estableix com a productes de màrqueting o productes mediàtics de Rivera i de Pablo Iglesias crec que no té cap sentit, perquè efectivament Pablo Iglesias sí que és un monstre mediàtic, un perfil, un polític que ha aparegut i la seva emergència ha estat absolutament alimentada pels mitjans de comunicació, concretament la Sexta i fins i tot algun altre mitjà de comunicació d'àmbit castellà, d'àmbit madrileny. Per tant, crec que és difícil de comparar i sobretot perquè crec que el que proposa Ciutadans en aquest sentit, jo crec que va precisament en la línia del que comentava, d'un reformisme sense trencar, sense acabar amb l'actual marc constitucional, amb l'estatu quo, i parla d'una reforma practicable i no d'una ruptura com el que planteja Podemos. Per tant, jo crec que el discurs de Podemos en aquest sentit és infinitament més trencador, a parer meu, infinitament més preocupant pel que té de llevat de populisme i de demagogia, que crec que no és com a mínim sens dubte tan present en el discurs de Ciutadans. Al final, jo crec que les forces polítiques, quan realment es demostra quina és la seva capacitat d'articular polítiques, és lògicament, i és una veritat, és una obvietat, però és així, és quan arriben al poder. I tenim el cas de Syriza, que va arribar al poder a Grècia amb un programa en la línia del que presenta Podemos a Espanya, i quan ha tingut la primera oportunitat, no l'oportunitat, segurament s'ha vist constrenyit per la realitat política i la seva vinculació a la Unió Europea, doncs ha hagut d'acceptar determinades coses que segurament en els seus plantejaments inicials no hagués acceptat mai. El seu projecte d'ampliació de la funció pública, d'ampliació de contractació pública per sortir de la crisi, que jo crec que era un error enorme, doncs ha hagut de renunciar a moltes de les coses que plantejava, per exemple, la reestructuració del deute amb un maximalisme radical, doncs ha hagut de moderar molt les seves propostes, i ho ha demostrat en els darrers dos dies. Ahir mateix es presentava l'escrit amb les condicions que acceptava Grècia, el govern de Cipres, per reestructurar, sinó per perllongar el rescat anterior i, com a mínim, donar la possibilitat de tornar a demanar un rescat en els propers mesos. Per tant, jo crec que els partits haurien de tenir més realisme, els partits, les noves forces que es presenten, com el cas de Podemos, i al final doncs, entrar en el debat polític amb una proposta realista. I per acabar, com t'imagines aquest 2016, després de totes aquestes batalles polítiques, el 2016? És que, per desgràcia, segurament estem donant per perdut un any, com ho comentàvem ara abans d'entrar, com és l'any 2015, i efectivament segurament el que tothom està, com a mínim aquí a Catalunya, pensant en què suposaran les eleccions del 27 de setembre, si els partits sobiranistes aconseguiran efectivament donar-li aquest caire plebiscitari, si la resta dels partits acceptaran el desafiament de convertir aquestes eleccions en un plebiscit o no. Jo crec que és evident, i crec que no defugir aquest tema seria un error, que si a Catalunya hi hagués una majoria aclaparadora a favor de la independència, i ara sí, nítidament a favor de la independència, no a favor del dret a decidir, no a favor del dret a autodeterminació ni de cap altre eufemisme, si a Catalunya hi hagués aquesta majoria, que per mi hauria de ser una majoria qualificada, no una majoria simple, no, crec que no bastaria amb els 68 diputats que suposen la majoria absoluta al Parlament de Catalunya, crec que com a mínim, per començar a parlar, hi hauria d'haver una majoria de la població de Catalunya a favor de la independència, perquè en definitiva hi hagués un plantejament de com donar sortida a aquests anhels d'independència de part de la societat catalana, però crec que la realitat ens diu que l'entrellat electoral a Catalunya és molt més complex i molt més plural del que alguns pretenen, i per això deia al principi que crec que hauríem de tenir molt present la realitat plural de Catalunya. Dubto que hi hagi una majoria del 65% de la població de Catalunya a favor de la independència, que crec que, per exemple, com a estàndard internacional, de punt de partida, el que estableix la llei de la claredat canadenca, que moltes vegades cito, és
és un marc que és interessant, encara que no estableix el percentatge, la llei de la claredat. El que diu és que seran les institucions, en aquest cas el Parlament canadenc, qui decidirà què és una majoria qualificada per tirar endavant el procés d'independència. Jo crec que aquest debat, si al setembre, el 27 de setembre, hi ha una majoria aclaparadora a favor de la independència, és un debat que, com a mínim després de les eleccions generals, no es podrà defugir ni el govern català, que no ho pretén ara, ni el govern que surti de les eleccions del 27 de setembre, ni tan sols el govern central. Doncs moltes gràcies, Nacho, per la teva primera intervenció. Agustí Colomines, molt bona tarda. Molt bona tarda. L'Agustí, doncs, també el coneixeu, director de la càtedra de Josep Termes de Lideratge, Ciutadania i Identitats de la Universitat de Barcelona, investigador, acaba de crear la plataforma Volem Sobiranistes d'Esquerres, no és la primera que crea ni l'última que crearà, segur, diguéssim, no? Fins al 2013, director de la Fundació CatDem, escriu al Punt Avui, Economia Digital, El Singular Digital, i també, si el voleu seguir a Twitter o al seu blog, per exemple, no? @AgustíColomines. No? Ell també escriu, és un prolífic escriptor, i diu que Catalunya està en el seu any zero. En un dels últims escrits ho apuntaves així, no? Diu, feia una comparació fins i tot amb Grècia, no? Que és un exemple en aquests últims dies molt recurrent i també útil en algunes comparacions. No? Diu, a Grècia respecte de la Troika, estava en el seu any zero, i a Catalunya respecte d'un estat que no ens reconeix nacionalment i que va contra els interessos dels ciutadans. Això ho deia l'Agustí, jo li cedeixo els 10 minuts de temps, també segur que ens vol dir coses de Podemos, també, perquè ha escrit un article que es diu Podemos o cómo llenar el vacío, que també us el recomano, i de totes les preguntes base, tota la llibertat, Agustí, bona tarda i endavant. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda. I primer agrair estar aquí a l'Ateneu, no? Que és gairebé casa meva, perquè m'hi ha passat molts anys, he escrit la tesi doctoral en aquesta casa, no? En els fons i els arxius d'aquesta casa, i que és molt rica des d'un punt de vista cultural. No? Agafant-me amb això darrer que deia l'Albert, és a dir, si estem en l'any zero o no, és evident, la comparança que faig amb Grècia no és, diguem-ne, perquè les conjuntures tinguin a veure una amb l'altra, que no tenen res a veure, sinó pel fet que a Grècia, hagi moderat o no hagi moderat el discurs, això és una altra cosa, no? A posteriori de les eleccions. A Grècia, cada dia hi havia una manifestació a la plaça Sintagma de, no? De Grècia, d'Atenes, i moltes vagues i moltes manifestacions a tot arreu durant l'època del govern Samaras. No? Però en relació a Europa no ha canviat res fins que Syriza no guanyés les eleccions. És igual que després hagi hagut de moderar el seu discurs, però la qüestió és que quan a Grècia les manifestacions i la mobilització popular s'ha traduït políticament és quan ha començat a passar alguna cosa, de veritat. I això ho comparo aquí a Catalunya, no? Portem 4 anys de mobilitzacions permanents, molt permanents, no? I arribem, diguéssim, al moment en el qual s'ha de prendre decisions polítiques i, per tant, traduir políticament això en alguna cosa, no? I per tant, hem arribat al final del camí en el qual uns ja estaven convençuts d'entrada i uns altres s'han anat convencent al llarg del camí, no? I això és bastant normal. En el món nacionalista això a vegades provoca unes certes histèries, diguéssim, no? Perquè porta a posar-se a discutir, des del meu punt de vista estèrilment, qui és més independentista i qui ho era abans i qui no ho era abans, diguéssim, no? Però l'important és que tothom ha arribat al punt, no? La gran majoria ha arribat al punt, no? Que
s'ha de resoldre políticament això i hem de poder decidir d'una manera o d'una altra la qüestió de la independència. No? Jo celebro que el Nacho, per exemple, hagi dit en aquest moment una cosa que diguéssim, els unionistes no diuen habitualment, no? Que és que s'ha de resoldre votant. És a dir, si ell vol saber exactament si som el 65 o el 55 o el 45, ho hem de saber votant. Per tant, l'única manera que ho podem fer és a través d'un referèndum. Això és una obvietat, no? Que és el que els unionistes fins al dia d'avui han negat, fins i tot ahir el Tribunal Constitucional doncs va tombar la llei de consultes, no? Que podria permetre una cosa com aquesta. No? Per tant, no s'enqueixin si les eleccions del 27 de setembre es converteixen o les convertim molts de nosaltres en plebiscitàries, perquè no hi ha altre mecanisme que aquest, que és convertir unes eleccions ordinàries en unes eleccions plebiscitàries. I això tindrà els seus inconvenients, que segurament al Nacho i a altra gent no li agradarà, no? De que les majories, diguem-ne, en unes eleccions es dirimeixen no pel nombre de votants, sinó que es dirimeixen pel nombre de diputats que estan a favor d'una idea determinada. Per tant, si en el Parlament de Catalunya els diputats que estan a favor de la independència de Catalunya superen la majoria absoluta, a mi ja m'ha arribat al punt que m'és igual que siguin 68 que siguin 78, perquè la qüestió és tenir la majoria absoluta per aconseguir tal cosa i perquè el procés no decaigui, per dir-ho així. No? Ho han volgut així. Jo hauria preferit l'altra solució, que és la del referèndum normal, corrent, no? La de Escòcia o la de Quebec o la de, com se diu això, Kosovo, m'és igual, la que haguéssim volgut i haguéssim pogut pactar, però la qüestió és aquesta. No? Amb això què vull dir? I ara vaig al principi de la qüestió, no? Que les dinàmiques a Espanya i a Catalunya no tenen res a veure. Res. Primera característica, Podemos a Catalunya no és una alternativa en cap cas. Només ho és una possibilitat que és en Barcelona, però que no és Podemos, sinó que Podemos s'ha apuntat a això, com s'ha apuntat Iniciativa per Catalunya, no? I a més no s'ha generat com a Podemos, sinó s'ha generat a través d'una cosa que molts de nosaltres podríem estar-hi d'acord, que és la plataforma d'afectats per la hipoteca. O sigui, la senyora Ada Colau no neix com el senyor Pablo Iglesias. La senyora Ada Colau neix d'un moviment raonable, reivindicatiu d'aquesta ciutat, que té, no, com a, diguem-ne, objectiu resoldre un conflicte social importantíssim en aquest país, no? Que són, doncs això, no, la gent que els fan fora de la... no, del seu pis, de la gent doncs, que pateix els abusos dels bancs i també de l'administració, etc. Bueno, converteix en alternativa política, què fa Ada Colau? S'ajunta amb els excomunistes. I què et proposa? L'expropiació de la banca i l'expropiació de les cases. No? I dius, home, per fer això, la veritat, l'any 1917, aquesta... diguéssim, aquesta alternativa ja la coneixíem, per dir-ho així, no? Aleshores sí que es torna clàssica i, per tant, aleshores, en tornar-se clàssica, atrau allò que a Catalunya fins ara només tenia 200.000 vots. I, a redós d'això, agafa l'efecte Podemos, però no té res a veure amb Podemos. Perquè a les eleccions del Parlament de Catalunya, Podemos, com a molt, el que farà serà substituir el Partit Socialista de Catalunya. Però mai serà la primera força a Catalunya, perquè aquí la primera força només se la poden disputar, com diuen totes les enquestes, no n'hi ha ni una que digui el contrari, és o Convergència i Unió, o Convergència sense Unió, o Convergència i Unió en contra d'Esquerra Republicana, no? O tots junts, diguem-ne, amb una candidatura unitària. Perquè jo, d'altra banda, és una cosa de les que encara no descarto segons que passi a les eleccions municipals. No? Perquè les eleccions municipals a Catalunya, malgrat que les dinàmiques
són molt diferents en el món local, per dir-ho així, no té res a veure amb el món, diguem-ne, nacional, no? I la prova s'ha demostrat claríssim. Un grandíssim alcalde de Terrassa, com era Pere Navarro, com a, no? com a dirigent nacional ha estat un desastre absolut, no? I com s'està comprovant una mica amb el Fred Bosch, que és un bon dirigent nacional, doncs sembla que no acaba d'encaixar, no? com a candidat a Barcelona, no? perquè desconeix d'una forma evident el que és la problemàtica barcelonina, no? Per tant, les dinàmiques, diguem-ne, municipals tenen una pròpia, diguéssim, i segurament la gent vota a Badalona, per posar un cas emblemàtic, no en clau de donar-li suport al Partit Popular, que això el mateix alcalde de Badalona ja diguem-ne, en fa bandera d'això. És a dir, si la recepta funciona, diu, perquè no? I es distancia una mica del seu propi partit, perquè el que li interessa és renovar precisament això. I qui diu això? Doncs diu el d'Igualada i el de molts altres llocs. Però tot i així, és evident que Barcelona es convertirà en el lloc on diguem-ne, pot determinar el que passi el 27 i sobretot pot determinar molt les relacions entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió. Perquè si agafem les enquestes, aquesta última de La Vanguardia que citava l'Albert, no? i que donava una victòria a Convergència i Unió, si no recordo malament, amb 12 regidors o una cosa així, però si un fa la suma de Barcelona en Comú, Partit Socialista i Esquerra Republicana, això suma un tripartit que tomba d'una manera claríssima a Convergència i Unió, que evidentment està atrapada, que no pot tenir altre aliat possible, que són dos, o la mateixa Esquerra Republicana o el Partit Socialista de Catalunya. No té cap altre possible aliat. No? Fins i tot en el cas d'aquest tripartit podria arribar a ser un quatripartit, que s'hi apuntés la CUP, diguéssim. No? Per què? Perquè hi ha una discrepància de base en el món nacionalista entre dos sectors, els que creuen, que això ja va passar la Guerra Civil del 36, no? els que creuen diguem-ne, que s'ha de resoldre el conflicte nacional i el conflicte social tot en el mateix pac, per dir-ho així, no? Pam, no? tota la vegada, no? i els que creuen que hem de resoldre d'una forma clara, per dir-ho així, abans que res, no? El tema de l'estatus polític a Catalunya i després ja resoldrem quin model exactament volem entre A o B. Per tant, aquesta, jo crec que això sí que pot ser una pedra de toc en relació al que passi el 27 de setembre. I en relació a les eleccions espanyoles, no? Per no allargassar-me, no? i en relació a les eleccions espanyoles, Andalusia, és clar, pot passar... Aquí sí que Podemos els hi pot fer una mossegada espectacular, per dir-ho així, o Ciutadans, no? o tots dos a la vegada, no? que trenquin l'estructura de... perquè Andalusia no és Espanya tampoc, en el sentit que Andalusia és l'últim país feudal que existeix a Europa, no? amb un clientelisme brutal, no? que ha donat peu a un tipus de corrupció que no té res a veure amb la d'aquí. Perquè, diguéssim, el Podemos diguéssim, ha encunyat aquella idea de la casta, per dir-ho així, no? que s'ha fet famosa, no? de la mateixa manera que Barcelona en Comú i la de Colau n'ha encunyat una altra, que a mi em sembla exagerada, que és la Catalunya Màfia, que és una cosa que comparteixen amb el PP, no? i els Ciutadans, que també parlen de Catalunya Màfia, per dir-ho així. No? I aquests dies al Parlament de Catalunya hem vist que Catalunya no és Catalunya Màfia, és que hi ha una família que és famosa, que no és mafiosa, que no és exactament el mateix. Són dues coses diferents, que el país sigui una màfia o que hi hagi una família que hagi ocupat el poder i que aquesta família sigui mafiosa. Són dues coses bastant diferents. Per tant, diguem-ne, en el cas d'Andalusia, per dir-ho així, no? el que està caient, per dir-ho així, el que pot caure, i amb els eres i amb els eros, i totes no, les coses aquestes que hi ha hagut de corrupció, pot acabar caient l'últim règim, diguéssim,
de la transició, no? De l'esquema de la transició, per dir-ho així, no? I aleshores això sí que pot obrir la porta a unes generals que vés a saber què és el que pugui passar, no? Però jo crec que la crisi que pateix el PSOE, a banda dels contextos i els condicionants interns espanyols, etc., també té molt a veure amb la crisi general de la socialdemocràcia a tot arreu. Fixi's si bé una cosa, ahir la deia, i l'aprenc d'ell, del director general, el vicepresident, perdó, d'Antena 3, que és un dels que ha fet famosa Podemos, per dir-ho així, no? A través de l'Ara i companyia, deia una cosa i té tota la raó del món. Diu, fixi's bé, allà on ha manat la dreta, enmig d'aquesta crisi, ha sortit una alternativa extremista d'esquerres. Allà on mana l'esquerra, li surt una alternativa extremista de dretes, que en el fons ve a demanar el mateix, que és, diguem-ne, justícia social, per dir-ho així, no? I això es pot demanar des de l'extrema dreta fins a l'extrema esquerra. Per què? Perquè la socialdemocràcia realment és la que té el problema. La socialdemocràcia no sap donar resposta a, diguem-ne, als desequilibris que hi ha en el món, que queda molt resumit d'una manera molt clara en l'actuació, per exemple, sindical. Els sindicats defensen els treballadors que tenen feina, no defensen els treballadors que no en tenen. Aquests estan desemparats. Els sindicats, que són una gran estructura del sistema, en el fons acaben, diguem-ne, fent un flac favor a la socialdemocràcia, perquè s'han convertit en part d'aquest establishment que després l'extrema esquerra o l'extrema dreta, depèn del lloc, critiquen. Gràcies, Agustí. Heu dit tots dos moltes coses i us heu al·ludit, però a mi m'agradaria repreguntar-vos abans de salir de la paraula al públic, no? Tu, Nacho, quan parlaves d'aquest 2016 en cas que hi hagi una majoria aclaparadora, qualificada, parlaves d'un mínim de majoria de població, val? És a dir, no de votants ni de diputats, sinó de població. No? Volia aquest aclariment, no? Perquè s'ha parlat molt de quin és el percentatge representatiu que té Rajoy quan surt escollit, o el 44% amb el que Margaret Thatcher va ser primera ministra del Regne Unit, no? O quin percentatge representatiu tenien els 2,3 milions de votants del 9N, no? A nivell de població. Aquest aclariment de mínim majoria de població i el que vulguis comentar en tant que rèplica i al·lusió al que ha dit l'Agustí. No, Albert, és a dir, jo crec que el problema aquí és la falta de claredat que hi ha hagut en la política catalana en els darrers anys, i això ha afectat lògicament també per aquest aspecte en concret a la resta de la política espanyola, però crec que el fet que tinguem avui dia un partit al govern de la Generalitat que no s'ha presentat mai amb un programa nítidament independentista, que hagi dit que pretesament no ha pogut fer tirar endavant el seu objectiu polític per impediments externs o per impediments del govern central, jo crec que hi ha insisteixo en el que deia, una falta de claredat. Si ha de ser una majoria de població, una majoria de votants, una majoria d'escons, és que jo crec que el que no es pot pretendre és substituir un referèndum sobre la independència de Catalunya per unes eleccions. Em dirà l'Agustí, si és que no ens deixen fer una altra cosa. És que, clar, ens trobem en una situació, per això jo he insistit molt en la pluralitat del conjunt d'Espanya i en la pluralitat concretament de Catalunya. Ens trobem en una situació que realment jo entenc que segurament alguna gent del públic i molta gent, molts dels meus amics i gent que amb qui tinc molt bona relació a Catalunya, doncs em dirà ja és que el subjecte de sobirania ha de ser el poble de Catalunya i no el poble espanyol. Això per alguns és molt fàcil i per d'altres no ho és tant. A mi personalment, com a català, m'agrada tenir certs àmbits d'autonomia, certs àmbits de decisió,
però personalment em sento molt còmode amb el fet que la sobirania resideixi al conjunt del poble espanyol, cosa que personalment crec que no és una cosa immutable. De fet, la Constitució espanyola, tots els seus articles, qualsevol part de la Constitució espanyola pot ser canviada amb les majories oportunes, amb les majories que estableix la pròpia Constitució, que també hem de recordar que ens la vam dotar, de la qual ens vam dotar el conjunt dels espanyols, amb una votació que Catalunya va tenir un resultat, aquest sí, aclaparador, amb una votació que va tenir una participació enorme i una quantitat de vots a favor també al voltant del 90%. Per tant, jo el que crec és que el fet de dir no és que, diu l'Agustí, el Nacho reconeix que això s'ha de resoldre votant. És que només faltava que jo pretengués que això no es resolgués votant. Ara, el que crec és que la manera de fer les coses no és com les està plantejant el govern de la Generalitat, en el sentit de dir substituïm un referèndum d'independència per unes eleccions autonòmiques. Unes eleccions, en principi, a tot el món democràtic i occidental, es plantegen amb diferents temes sobre la taula, no sobre un únic tema. Un únic tema és un plebiscit, efectivament, però tenen uns altres mecanismes. A mi que em diguin, no, és que amb una majoria absoluta al Parlament de Catalunya, que pot ser fins i tot que no sigui una majoria de la població de Catalunya, farem una declaració com a mínim provisional d'independència, que és el que planteja el president Mas, que ell diu farem una declaració al món que encetem, iniciem un procés d'independència, no és exactament una declaració unilateral d'independència, però gairebé ho és. Jo crec que no és legítim dir que amb només una majoria al Parlament de Catalunya faràs això. Jo crec, per això deia abans, que si hi hagués una majoria qualificada al Parlament de Catalunya a favor de la independència, la realitat, la situació de posició de força del govern sortint d'aquestes eleccions, sigui de Convergent, no serà de Convergència en solitari ni d'Esquerra en solitari, sinó que haurà de ser necessàriament un acord, pel que ens diuen totes les enquestes, no hi haurà cap partit que assoleixi una majoria de 68 diputats al Parlament, haurà de ser un pacte entre Esquerra i Convergència. Si realment hi ha una majoria aclaparadora, jo crec que he vist ara un comentari a Twitter que deia Nacho Martín diu que si hi ha una majoria qualificada s'haurà de donar sortida a aquest anhel. Per mi la sortida a aquest anhel, si realment es demostra tan fort com pretenen els independentistes, és una llei de la claredat en la línia de la canadenca, que té una sèrie de punts segurament acceptables pels nacionalistes catalans i d'altres que no ho són tant. D'entrada, majories qualificades tant de vots a favor com de participació, és el primer punt. Segon punt, que jo crec que en aquest sentit també és important, no podem negligir el fet que si s'està dient que Espanya no és indivisible, encara que la Constitució digui que Espanya és una nació única i indivisible, s'està dient des dels partits nacionalistes catalans que Espanya no és indivisible, s'haurà d'acceptar també al principi que Catalunya tampoc no ho és, com diu la llei de la claredat, si Canadà no és indivisible, tampoc no ho és el Quebec, cosa que per mi, sincerament, no és una bona notícia. A mi el fet que es plantegi un referèndum i s'acabin acceptant els criteris de la llei de la claredat, de la qual jo sóc un ferm defensor, em resultaria preocupant. Però és que penso, al final, si tot això es diu no, és que és una qüestió que no té res a veure amb el nacionalisme, és una qüestió estrictament democràtica. Si és una qüestió estrictament democràtica, que no té res a veure ni amb la nació catalana, ni amb la nació espanyola, ni amb conceptes abstractes, sinó estrictament amb el terme de la democràcia, s'haurà d'acceptar que de la mateixa manera que es pot dividir Espanya, també es pot dividir Catalunya. Em sembla una cosa de sentit comú. Per això jo crec que, més enllà que aquesta llei també diu que no hi pot haver una declaració unilateral del Quebec, sinó que tot ha de ser un procés acordat amb el govern central i que la Constitució canadenca no té una clàusula d'indissolubilitat de l'Estat, cosa que sí té la Constitució espanyola, doncs jo crec que com a model, i si es donessin les circumstàncies que acabo d'esmentar, jo crec que seria doncs un model que podria permetre donar sortida a aquest anhel del que seria en aquell moment sí de la majoria del poble de Catalunya. De moment a Catalunya tenim un Parlament en què hi ha un 19% dels diputats al Parlament que s'han presentat amb un programa nítidament independentista. No crec que això, un 19%, sigui una majoria suficient per tirar endavant un procés ni per construir estructures d'estat, dit sigui de pas, que és una cosa que està fent aquest govern, encara que no s'ha presentat amb un programa independentista. Deixa'm repreguntar-te, què t'està semblant personalment al president Mas, encara que quasi o no quasi amb els teus interessos, diguéssim, tots som del Barça o del Madrid i tots votem, què t'està semblant com a figura el procés que està portant, encara que doncs no es presentés amb un programa netament independentista fa 2 anys, diguéssim, no?
Bé, jo, quan el president Mas va arribar al govern l'any 2010, molta gent que té idees o amb qui tingui coincidències polítiques considerables, jo personalment no em vaig deixar seduir per la seva proposta, però en tot cas va arribar per fer d'alguna manera neteja del que havia estat una calamitat, com era el tripartit, especialment el segon tripartit, que havia estat realment desastrós per Catalunya, va arribar al poder i molta gent va confiar en ell amb propostes que, per cert, no tenien un caire tan radical com les que ha anat presentant posteriorment. Per tant, jo crec que el president Mas s'equivoca intentant un procés que, insisteixo en el que deia abans, necessàriament genera divisió entre la societat catalana i per mi és perjudicial per la societat catalana i, lògicament, la llibertat de tenir la teva opinió pròpia sobre el que és ser català o sobre el que és pertànyer a Catalunya, sigui des del punt de vista nacional, societari, m'és igual. Jo sóc català no pel fet d'haver nascut a Catalunya, no pel fet d'haver nascut a Barcelona, sinó pel fet que vull ser-ho. No, ningú no em dirà si la manera de ser català ha de ser necessàriament sent partidari d'un estat català independent. Per tant, jo crec que el president Mas, des d'aquest punt de vista, s'equivoca. Haurà tingut encerts també des d'algun punt de vista, perquè, per exemple, tenim una economia catalana que està començant a albirar una recuperació econòmica, que jo crec que forma part de la inèrcia, de la dinàmica al conjunt d'Espanya, però lògicament algun mèrit també hi tindrà el govern de la Generalitat. Aquest matí, per exemple, ha estat a una conferència del conseller Boi Ruiz i ha explicat coses des del punt de vista de la sanitat que crec que tenien part de raó, com a mínim, quan parlava, per exemple, el fet de ha posat en dubte el terme austeritat. I jo crec que té molt de sentit dir quan no tenim, és a dir, austeritat és quan tu tens diners, guardar-te un calaix, part d'aquests diners pel futur, per fer calaix i arribar un moment, si arriba en moments difícils, tenir l'oportunitat de treure aquests estalvis que tu tens. Però no tenir, com el conjunt de les administracions públiques d'Espanya i concretament l'administració catalana, no han tingut diners en els darrers 4 anys per fer segons quines coses i haver d'intentar millorar l'eficiència dels serveis públics no és pròpiament austeritat. Per això, home, en general, en línies generals, Albert, crec que el procés sobiranista ha perjudicat enormement els interessos de Catalunya i, per tant, l'acció de govern del president Mas em sembla deficitària. Agustí, jo et volia preguntar una cosa concreta i després totes les precisions que vulguis fer a la intervenció última del Nacho. No? Et remeties a l'inici de la teva intervenció en aquesta no comparació amb Grècia, no, diguéssim, però deies que després de les eleccions Grècia ha rebaixat plantejaments, etcètera, etcètera. No? Després del 27S, Catalunya pot rebaixar plantejaments? I pot fracassar, i pot guanyar, no sé com dir-te. És a dir, depèn dels resultats, és evident. No? Si no s'assoleix la majoria absoluta d'aquells partits que estan per la independència, doncs és evident que baixem la paradeta, per dir-ho així, i ens dediquem a una altra cosa. No? Però jo, com que no crec que passi això, no? A mi el que m'agrada és això del Nacho, perquè amb el temps m'he anat adonant que l'unionisme va com una pantalla més enrere dels independentistes, per dir-ho així. No? Es va demanar el concert econòmic i el concert econòmic era dolentíssim. Quan es va fer un pas endavant cap al dret a decidir, aleshores el bo era el concert econòmic. No? Quan ara del dret a decidir es passa a la independència, el bo és el dret a decidir, que és el que acaba de dir en el fons. Per tant, va una pantalla enrere. És a dir, el independentisme, diguem-ne, va prenent cos cada vegada més. Se la pot clavar aquest independentisme? Sí, no dic que no, no dic que no. Aquí quina és l'única salvetat que hi ha? Pues hi ha una salvetat que és evident i que per això el procés és tan complicat. Què és? Esquerra Republicana és un partit independentista, no des de l'any zero, perquè sóc historiador i sé que Esquerra Republicana, perdona, no va néixer ni tan sols com a partit independentista. Ho és des del Congrés de Lleida, de l'any 1989. Abans mai havia estat independentista.
o era un sector molt concret d'Esquerra Republicana, que era Estat Català. Però bé, a banda del matís històric, per dir-ho així, no? Però en aquest context... També era una altra època, també era una altra època. En aquest context, Esquerra Republicana és el partit independentista, per antonomàcia, no ha de discutir sobre l'objectiu que vol. Convergència i Unió és un partit que no va néixer com independentista, però si el Pujol, abans de declarar, diguem-ne, tot el melodrama aquest que ha provocat a Catalunya, no? Que és el que deia, que ell havia fracassat amb el seu projecte, perquè ell és un clàssic, diguem-ne, del catalanisme nascut, diguem-ne, a finals del segle XIX, no? Que és nacionalista endins, regeneracionista a Espanya, que és així, i això ho han intentat 50.000 vegades. Què vol dir? Que l'independentisme de Convergència i Unió, o més en concret de Convergència Democràtica de Catalunya, perquè Unió està en una altra fase, per dir-ho així, no? És un work in progress. És a dir, s'ha anat creant, s'ha anat fent, s'ha anat convertint sobre la base de certituds. I aleshores aquestes certituds, com les ha volgut ratificar el president Mas? De la manera que diu el Nacho, a través de les eleccions. A les anteriors eleccions no es va presentar com independentista, evidentment. Doncs ara la següent s'ha de presentar com independentista i aleshores ratificar una nova etapa. Per això hi ha les eleccions del 27 de setembre. Si no, no hi haurien hagut aquestes eleccions del 27 de setembre. Que és això el que vull dir, no? Aleshores, això ho fa complex. Fa complex. És que Iniciativa per Catalunya no és un partit independentista. I què li ha fet? Ha fet al revés. S'ha despenjat del procés. I ha decidit que no va amb ells, això, ara. I els militants independentistes, que evidentment hi ha dins Iniciativa per Catalunya, doncs s'han hagut de fotre, o se n'hauran d'anar, o deixaran de votar Iniciativa per Catalunya. Per allà amb la seva consciència, per dir-ho així. No? Deixa'm repreguntar-te a mi, perquè a les 7 de la tarda, tal com està passant avui aquí, hi ha una altra cita, a Madrid en aquest cas, que el Pablo Iglesias està fent el seu debat de política general. No? Sí. Digue'm una cosa que t'hagi agradat de Podemos. De Podemos no gaires coses, la veritat. De la Colau sí, de Podemos no. Doncs de la Colau, una, va. El que ja t'he dit abans. És a dir, jo trobo que el moviment que va dirigir aquesta dona és un moviment que és sotregat d'una forma claríssima a la societat d'aquest país. I això em sembla fresc, fantàstic, necessari, etc. No? Quan això es converteix, ja ho dic, en alternativa política no m'interessa gaire. Però perquè no m'interessa gaire ni amb qui s'ajunta ni com s'ajunta. En el cas de Podemos, a més, com vaig escriure en aquest article, no? Què és el que em passa? Home, és que tots els ideòlegs de Podemos me'ls conec des de fot 40 anys. No? Amb el cas de la, no? de la Colau, un dels seus ideòlegs, no? Que és el Jordi Borja, és un senyor que venia al Model Barcelona i ha viscut d'això, subvencionat per l'Ajuntament de Barcelona, explicant el Model Barcelona per tot el món. Jo he estat amb ell a Colòmbia, i ell explicant tot el rotllo del Model Barcelona. Clar, ara que aquest tio m'expliqui que el Model Barcelona ha estat un fracàs, diu, home, però collons, comença pel principi, no? Fes-te una autocrítica i aleshores anirem millor, no? No diguis que la culpa és dels altres, perquè això, no? És com si jo volgués dir, aquesta sala és del Buigues? No, és del Buigues. És que aquesta sala va provocar un problemón a l'Ateneu importantíssim, molt gran, eh? I aquesta sala, doncs, la van reconvertir i allò altre que volia fer, que era carregar-se el jardí, doncs el vam preservar, no? No és un reformador el Buigues, és un reformador, sí. I? Però a vegades és un extravagant, no? Doncs aquí passa tres quarts del mateix, no?
La Colau està molt bé, però a vegades quan explica certes coses polítiques és d'una extravagància que fa fredat, diguem-ne, no? Gràcies, Agustí. Si voleu replicar-vos, són les 8, fem l'última intervenció, si voleu, i donem la paraula i aixequem les llums i que pregunti la gent. Jo volia precisar només una cosa. Jo, Agustí, no he dit en cap cas ni que sigui partidari ara, ni que ho fos al seu moment, ni que ho sigui ara del concert econòmic, ni molt menys del dret a decidir, i molt menys del dret a decidir tal com està plantejat des del govern de la Generalitat de Catalunya. El concert econòmic, a mi personalment, no em sembla la resolució dels problemes de finançament que té Catalunya, dels problemes de finançament que tenen el conjunt de les administracions públiques espanyoles. Crec que reformant el sistema de finançament de les comunitats autònomes, això segurament és un debat molt més llarg i que tu i jo hem parlat alguna vegada, de que per mi l'origen dels mals en aquest sentit està en el reconeixement de l'excepcionalitat de basca i navarresa en el seu dia quan es va fer la Constitució, que segurament era un reconeixement històric que venia d'abans de la Constitució i tot el que vulguis, però al final és normal, és només humà que hi hagi gent a Catalunya que consideri que com que els bascos i els navarresos tenen el concert econòmic, Catalunya l'hauria de tenir. Jo personalment, que em considero, i en aquest sentit no tinc cap problema a dir-ho, i em considero solidari amb la resta dels ciutadans d'Espanya, que al cap i a la fi qui paga la solidaritat amb la resta dels espanyols no són el conjunt dels ciutadans de Catalunya, sinó especialment la gent rica de Catalunya, com la gent rica de la resta d'Espanya paga els interessos o paga els serveis públics de la gent pobra de la resta d'Espanya. De la mateixa manera que un ric català està sent solidari o està fent transferències de la seva renda a un pobre andalús, per parlar ras i curt, o a un pobre extremeny, un ric andalús o un ric extremeny està passant o està fent transferències econòmiques a un pobre català. La transferència o la redistribució de la riquesa és entre ciutadans i no entre territoris. Per tant, jo no sóc partidari del concert econòmic, no ho he estat mai, del dret a decidir, tampoc. Ara, crec que la llei de la claredat és precisament l'antítesi del dret a decidir. El dret a decidir diu que Catalunya té un dret a decidir el seu futur unilateral sense tenir en compte el que digui la resta d'Espanya. El que diu la llei de la claredat és precisament el contrari. Quebec no té dret a decidir de forma unilateral el seu futur sense comptar amb la resta del Canadà. Crec que això és una diferència important. Ara, sóc realista des del punt de vista democràtic i realista, si la majoria del poble de Catalunya, amb una voluntat consolidada amb el temps, consistent i a més qualificadíssima, vol la independència de Catalunya, quin sentit tindria mantenir el 90% de la població d'un territori com Catalunya amb una història pròpia, amb unes característiques i uns trets particulars, mantenir aquesta població descontenta dintre de l'estat espanyol o dintre de l'estat espanyol, per dir-ho amb el llenguatge a l'ús, però en tot cas dintre d'Espanya, crec que no tindria gaire sentit, però la situació no és aquesta. Agustí, Catalunya és plural, Espanya és plural, si Catalunya s'independitzés, aquesta pluralitat continuaria existint i el que ara s'anomena problema català pel conjunt d'Espanya podria anomenar-se perfectament problema espanyol a Catalunya. No oblidem, insisteixo, que totes les enquestes ens diuen que en el millor dels casos l'independència o l'opció independentista guanyaria amb un 55% dels vots, fins i tot la darrera del CEO deia que el no a la independència era majoritari. Home, jo personalment crec que és una aventura que no ens convé per res. Ara, insisteixo, sóc realista, possibilista i a més pragmàtic. Si la majoria del poble de Catalunya ho vol, a mi articular una llei de la claredat en la línia de canadenca em semblaria una solució plausible i prou bona. Hosti, vols afegir alguna cosa? Sí, només dir-li que la veritat és que prefereixo una llei de, diguem-ne, com es diu, la llei que van fer, que ens l'han tombada, de referèndums, no? Mm-hmm. Pues això, prefereixo una llei de referèndums catalana. De consultes catalana. No referèndums, tu dius referèndums. De consultes, de no referèndums. Referèndum, no, referendàries, és l'avui normal, m'és igual al Canadà, que els donin morcilla, diguem-ne, a la seva manera d'entendre el seu problema. Jo el que vull aquí és poder decidir això, punt, i decidir-ho de forma civilitzada. I com que suposo que ni tu ni ningú incitarà a la violència, doncs com els altres tampoc ho hem fet, doncs ho resolem d'aquesta manera, no? I ja està, i punt. I claríssim, més igual si són els 55, perquè després totes aquestes amenaces velades, no?, que hi ha a Catalunya, que això ja ho van intentar el Partit Popular, per exemple, ho va intentar quan es va aprovar la llei d'Aran. No? Quan es va aprovar la llei d'Aran, el Partit Popular va voler marcar i remarcar d'una manera claríssima
que la llei, si que s'incluï a la llei d'Aran una cosa que és certa i que em sembla saludable, que és que l'Aran té dret a l'autodeterminació si li dona la gana. No deixa de ser una societat diferent a la catalana, no? Històricament, culturalment, lingüísticament, i per tant té dret a fer-ho, per què no? Però a la millor se senten còmodes, perquè a la millor els arribem a explicar un dia que l'única vegada que han tingut un reconeixement com a societat específica ha estat en el context del catalanisme, perquè Espanya no els ha donat mai això. Per tant, a la millor se senten còmodes, i si no s'hi senten, doncs... Ara, si parlen de Tortosa, em foto riure. No, jo parlo, per exemple, de la ciutat de Barcelona o de la província de Barcelona, on viu la immensa majoria de la població. I aquests independitzaran de Catalunya? Home, no, hòstia, sembla una mica, jo, em sembla una mica, perdona, mica al·lucinant, diguem-ne, però que, bueno, no, podria passar, eh? Clar, no sé. Està, no sé. Molt bé, està molt bé que te'n riguis, és una cosa que està prevista perfectament a la llei de la claredat canadenca, que crec que és una llei per molts modèlic. En aquest sentit, si hi ha una majoria territorialitzada d'una part del territori del Quebec que no vol la independència, tenen el mateix dret a romandre al Canadà que la resta dels quebequesos. Sí, home, d'independitzar-se. Sí. És que és una qüestió, que sí, que és una qüestió farem, nacionalista fan... o una qüestió democràtica? És a dir, democràtica. Saps què passa? Que jo no entenc la vida. Si jo, això no és Jugoslàvia, m'entens? Si no, ho voleu, tinc claríssim. Pues, si vosaltres voleu muntar Jugoslàvia, pues, amb illes, amb coses al rares... Al contrari, no? Agustí, doncs, no li jo no. Li jo l'única cosa que vull és que em donis la possibilitat de votar. Punt. Però i crec que si ara aixeques la mà i li preguntem aquí, a tota la gent d'aquí, quanta gent està a favor de poder decidir això? No! La solució, eh? No si està a favor de la independència o no, eh? Sinó quanta gent de les que està aquí vol resoldre això democràticament, podem votar en un referèndum. Jo crec que guanyaríem d'una forma, sí, però, no? Hosti, i amb tot el respecte, lògicament, pel públic, i ara només em faltava tirar-me sobre el públic, però no, això és una mostra que pot ser més o menys representativa de la societat catalana. No, no té sentit de mostra, no, però, només però, dic al final, que final, la gent que està aquí. A mi el que m'agradaria pensar és que em diuen, no és que això, alguns nacionalistes, quan justifiquen la seva posició, em diuen, això no és una qüestió que tingui res a veure amb el nacionalisme, és una qüestió estrictament democràtica. Si és una qüestió estrictament democràtica, acceptem el principi que de la mateixa manera... No, perquè hi ha un principi. Nacho, Nacho, no et confonguis amb mi. Ah, no, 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 no ho dic per tu, ho dic, no, no, ho dic és que m'és igual el que diguin els altres perquè estàs debatent amb mi. És a dir, jo aquesta separació no la faig. Val. Perquè, saps per què? Ja ho vaig dir una vegada presentant un llibre de l'Alfred Bosch. Si jo no tingués algun problema nacional, voler-me separar d'Espanya, per què? D'acord. Per què? Per què? Perquè aleshores seria per racisme, veritat? Jo em vull separar perquè aquest estat em matxaca, perquè aquest estat em maltracta, perquè aquest estat em fa ser, em fa sentir com si estigués amb els bantús de Sud-àfrica, perquè només puc ser català, diguéssim, en el meu tros, però no puc ser plenament català en el món, perquè es pot jugar al Candy Crush al Congrés dels Diputats, però, i no passa res, perquè sembla que les dones poden fer dues coses a la vegada, per dir-ho així, però no puc parlar en català o no, d'una forma normal allà, Agustí, perquè aleshores perdona. Sí que això els fareix la sensibilitat. Agustí, perdona. M'explico el que vull dir. Per tant, et remarco, ho dic perquè en el meu cas no ho diferencies. Tu no ho diferencies. No, hi ha gent absolut. Que estableix aquest argument. Això no és una qüestió nacionalista. Ho dic perquè també, si em dius, és que l'argument de dir som els catalans, nosaltres sols els que tenim dret a decidir i no el conjunt d'Espanya, és perquè, i crec que l'argument serà perfectament comprensible per qualsevol que tingui una ideologia en aquest sentit, és l'argument de dir Espanya no és una nació, Espanya és un estat i és una cosa artificial, i en canvi la nació és Catalunya. Per tant, els ciutadans de Catalunya som els que tenim dret a decidir. S'està dient que Espanya no és nació, per tant s'està dient a tota aquella gent de la resta d'Espanya i d'aquí també, entre els quals m'incloc, que consideren Espanya nació i no només la consideren nació, sinó que a més la consideren la seva nació, a mi personalment decidir en contra dels interessos de la resta dels espanyols o com a mínim d'esquenes als interessos de la resta dels espanyols no em sembla una bona idea, però en tot cas estic disposat a posar-ho en dubte, per això et però deia... Però en tot cas saps quina és la diferència entre tu i jo? Que jo et dic, tu et dius, et sents espanyol i Espanya és la teva nació, però no et dic que no ets català.
En cap cas... Et dic, participa en la decisió de Catalunya, sentint-te el que et doni la gana. Sí, però no, sentint-te el que vulguis, m'és igual el que vulguis sentir-te. Tu m'estàs plantejant, plantejant que jo he d'acceptar... És igual, insisteixo una altra vegada en el que deia. Has d'acceptar les normes majoritàries de la democràcia. Aquí són entre la democràcia. Les normes de la democràcia, de moment, són la Constitució espanyola de la qual ens vam dotar entre tots. Insisteixo, tampoc no vull ara... Vas dotar tu, és massa jove per dir això, en tot cas la vaig votar jo. De la qual ens vam dotar, i utilitzo un present històric, Agustí... No, és que les generacions, és que la història es canvia. Als Estats Units la gent no parla en aquests termes i es va votar la posició del 1787. Però és igual, en tot cas, Agustí, el que anava jo senzillament era això. Des d'un punt de vista pragmàtic, des d'un punt de vista estrictament democràtic, si tu dius l'anhel és per una qüestió democràtica, que no ho dius tu, però molta gent ho diu, diu no, això no és una qüestió que tingui res a veure amb el nacionalisme. T'ho dic perquè, per exemple, el president Mas ho ha dit, i jo he coincidit amb ell en algun programa de ràdio, en què ho va dir literalment, això no és un problema de nacionalisme, és una qüestió que té a veure amb el principi democràtic. Si hem de ventilar tot aquest assumpte que és prou important per una qüestió estrictament democràtica, s'ha d'acceptar, o com a mínim, jo crec que des del punt de vista del sentit comú, s'ha d'acceptar que de la mateixa manera que la nació espanyola és divisible, també ho ha de ser la nació catalana, acceptant que el terme nació, com va dir Zapatero al seu dia, és un terme discutible i discutit. Nacho, és que m'és igual, el que vulguis. Ja et dic sí, sí. Ah, val, doncs llavors. Ja està, no sé, és que si m'és igual. És que no sé aquest el tema. El problema previ és que tu no em deixes votar. Em dius, accepta que després, quan tu puguis votar, uns altres podran marxar. Ah, bueno, molt bé, d'acord. Però comencem pel principi? De la pel·lícula. Però qui no et deixa votar? Agustí, tu has votat en... No, jo no he votat en referèndum. No, ara no comencis a aquelles coses dels debats televisius que ja m'ho conec. És a dir, canviem l'argument. Fins ara estàvem dient que la qüestió és resoldre això democràticament. Jo et dic que el fonament no és per mi, però quan el president Mas, que diria que lidera un partit nacionalista, diu que és una qüestió democràtica, està dient que és que això s'ha de resoldre democràticament. I el mecanisme per resoldre això democràticament, que se sàpiga, en tots els països civilitzats, ha estat un referèndum, no unes eleccions. Ho hem convertit en unes eleccions perquè no hi ha més remei, però no és el, diguem-ne, l'òptim, crec jo. No és l'òptim, ni per tu, ni per mi, ni per ningú. Però bueno, ho farem així. Imagino que la gent té ganes de preguntar i no ens encallarem ara en el tema. Us hem deixat que acceleréssiu una mica els tempos per reproduir també aquesta imatge, que també és una de les vostres imatges, no? Sobretot a la Rambla, que és on coincidiu sovint, no? Però i jo anava mirant la gent i veia com anaven tombant la cara cap una banda, cap a l'altra banda, no? També ha sigut interessant aquest moment, però ara, com dèiem, doncs, és el moment de l'auditori. Aixequeu mans, us faran arribar micròfons i aquí els teniu pel que els hi vulgueu preguntar. Començarem per aquest senyor que aixeca la mà aquí al mig, sisplau, gràcies. Hola, bona nit, gràcies per les dues magnífiques intervencions i crec que ha quedat molt clar. Una pregunta a partir d'un article del Toni Comín que deia Podem o Podemos, aliat o rival del sobiranisme. És un article que potser algú, no, pel que vaig veure a la xarxa, no l'havia entès prou, no s'havia entès prou, però que venia a dir que només si Podem, sobretot Podemos, respecte al sobiranisme, el respecte, i al revés també, poden ser aliats, i potser aliats d'un tros del camí, evidentment. I si no hi ha aquest respecte, és a dir, poden arribar a ser rivals. No sé si... perquè s'ha parlat molt de les eleccions catalanes, però també, com que parlàvem de temps d'eleccions, també podíem anar més enllà, que és el temps de les eleccions espanyoles. Jo tinc la idea, ara estava dient al company, que estem a quarts de final i ens queden quatre partits per jugar, quatre. És a dir, unes eleccions municipals, unes eleccions catalanes, unes generals espanyoles i segurament algun referèndum. No? O sigui, si guanyem aquests quatre partits, segurament doncs arribarem a la final i serem els campions. No? Però bé, és un símil, no sé si poc o mal afortunat. En tot cas, em deixo a la pregunta inicial,
de dir, Podemos pot ser un aliat o un rival del sobiranisme. Què en penseu? Això realment crec que és una de les preguntes del milió i jo sento discursos de gent que és partidària de la independència que diu que Podemos serà un aliat i que efectivament Podemos respecta aquesta idea o aquest precepte del dret a decidir, en canvi sento després el discurs exactament contrari també de gent que és independentista. La veritat és que crec que és complicat de saber. A mi quan he sentit parlar de Pablo Iglesias sobre aquest tema m'ha deixat una sensació de falta de concreció absoluta. Ell diu que el dret a decidir és una de les moltes coses, el dret a decidir sobre la independència de Catalunya és una de les moltes coses que estarien sobre la taula en un procés de reforma constitucional i per tant en un procés constituent. Jo crec que això, d'alguna manera, des dels interessos independentistes, diluiria una mica la seva pretensió més maximalista i a més amb més pressa, que és la manera com ho ha articulat fins ara l'independentisme, però crec que al final Podemos en aquest sentit sí que té un discurs coincident o concurrent amb l'independentisme, que al final la idea de la sobirania, de contraposar la sobirania nacional catalana a la sobirania nacional espanyola, que és una idea doncs, que vesteix molt en el món independentista, crec que Podemos l'accepta encara que amb determinats circumloquis, però l'acaba acceptant. I és una lògica que els partits centrals, Partit Popular i Partit Socialista, no accepten, i jo personalment tampoc no accepto, però vaja, és la seva posició. Jo soc d'una opinió, diguem-ne, una mica contrària en aquest aspecte. Vaig estar fa molt poc al País Basc i, per exemple, en deien els col·lectius més aversals, no?, que volien que guanyés Podemos perquè creien que així diguem-ne, aproparien els presos. No? I jo crec que aquest és el gran error, perquè el preu que pagarà Podemos, és a dir, la moderació decidida, per dir-ho així, es basarà en això, en justament rebaixar el plantejament aquest ambigu. Jo no dic que la gent que dona suport a Podem aquí, alguns, siguin el que són, diguéssim, no? No dic que no, però la veritat és que o que provinguin d'on provenen, no? Però tampoc ens confonguem, perquè molts, per exemple, la candidata, la Gemma Ubassar, ve de les CUPs, però ve de les CUPs antisistema, no dels Països Catalans, ve del Front Moro, això que en diuen el Front Moro, no ve d'arran, que és la part nacionalista, ve del Front Moro i aleshores, com que ve del Front Moro, el Front Moro són els antisistema. És una denominació que tenen els de la CUP, per entendre's, per designar les diferents famílies. I aleshores aquesta senyora ve d'aquest vessant. Per això li ha costat tan poc desfer-se dels Països Catalans, no? Desfer-se del dret a decidir, dient que han de ser els espanyols els que han de decidir i no els catalans, no? Perquè si no, no ho entendries. Fa 4 dies era regidora de Castellà del Vallès per una candidatura auspiciada per la CUP. Sí, això ho deies en aquest article, diu: "Para conseguir diputados y concejales, Podemos no va a reparar en el daño ocasionado a las demás organizaciones de izquierda." Evidentment, perquè ells tenen una cosa molt clara que l'han après a Llatinoamèrica, evidentment, que és que l'important és el poder. L'important és detentar el poder. Això ho pensen tots els partits polítics, però amb un sembla que és dolent, diguem-ne, i ells això en fan, no? El tic-tac, tic-tac, vol dir això. Tic-tac, tic-tac, per què? Per ostentar el poder. Aleshores, a mi m'és igual que el seu poder. És a dir, el poder es pot fer de moltes maneres. Pot ser el Maduro, que et carregues l'alcalde de Caracas, així pel morro, no? O l'exerceixes democràticament. Ja, escolta, hi ha totes les possibilitats. Jo la veritat és que no hi confio absolutament gens en Podemos. Gens, com a alternativa, gens. No, possiblement no m'agrada l'statu quo actual, evidentment no m'agrada, dels dos partits espanyols. Fins i tot no m'agrada l'statu quo català
perquè està trinxat, per dir-ho així, no? I s'ha de refer d'una forma claríssima, però bueno, amb el país nou que ell diu que no és un somni, crec que passarà, perquè amb el país nou, per dir-ho així, quin sentit tindrà Convergència i Unió i quin sentit tindrà Esquerra Republicana, que és un partit bàsicament independentista, no? Que el que trau com les, no? És com les mosques és les, aquest independentisme. Per tant, tot es refarà d'una manera més clara i segurament gent que avui veiem que se la designa de dretes, després serà d'esquerres, per dir-ho així, no? Perquè no tindrà necessitat de donar-li suport a Convergència i Unió quan diguem-ne no s'ha sentit mai concernit per aquest món. Seguim per allà darrere, aquest senyor. Bona tarda. Bé, jo la veritat és que aquestes apel·lacions a la Constitució espanyola és que semblen una broma, no? És a dir, jo en el seu moment vaig votar sí a la Constitució espanyola. Pues que això és l'any 78 quan jo tenia 30 anyets i venia d'unes circumstàncies determinades. I jo a partir d'aquí no he pogut canviar absolutament res. Clar, fer una apel·lació amb això com a legitimació de no sé què, és que em sembla, és una cosa per riure, no? Això d'entrada. En acabat, hi ha una altra qüestió que també voldria aclarir, rectificar per experiència personal. És a dir, dir que els catalans rics paguen pels de fora pobres, això és una altra broma, en part. No diré que no hi hagi alguna cosa de veritat. Però jo tenia un company de treball que estava fent una casa a Extremadura, una persona de bon poder adquisitiu, i rebia unes subvencions a base de què? Dels diners que es drenaven aquí i que possiblement s'escatimaven a catalans que realment tenien una necessitat. Per tant, no és, des del meu punt de vista, no és del tot correcte que es pugui dir això. L'altra qüestió que bueno, fa riure també, que sembla que el senyor Nacho Martín hi està d'acord, però que també fa riure és quan et diuen todos los españoles somos iguales. Ahir ho va dir el president d'Espanya, no? I això és mentida també, és que això és mentida. És que aquí som espanyols de segona o de tercera divisió. És a dir, que com es poden dir aquestes coses? I un altre matís, és que vostè, el senyor Martín, ha dit també en un moment determinat si el 90% dels catalans, podem dir, escolta'm aquí, si tot el que no sigui un 90% no val. Vostè coneix tota la situació històrica de Catalunya durant el franquisme i posteriorment el franquisme? Qui ha tingut competències en matèria immigratòria? Catalunya no les ha tingut mai, des del punt de vista autonòmic. És a dir, clar, amb aquestes circumstàncies històriques especials, penso que això de parlar d'un 90% em sembla d'una gravetat extraordinària. I bé, deixem-ho aquí perquè continuaria dient altres coses, no? Però realment em fa l'efecte que és injust i a vegades és un enfotre-se. Fem alguna més, diguéssim. Recollim un parell de paraules i llavors anem contestant en bloc, sí? Sí, la veritat és que aquest senyor que ha parlat ara m'ha tret una mica el mateix, no? Això vol dir que el que ha dit vostè abans segurament ens ha afectat en aquest auditori, almenys a dues persones. I per aclarir, realment votar la Constitució l'any 78, vostè ha de reflexionar quina era l'alternativa, les lleis del movimiento i el fuero de los españoles. No hi havia cap més alternativa. Per tant, davant d'aquesta possibilitat de continuar amb el mateix, doncs, evidentment, molta gent es va votar a favor de la Constitució. Ara, vull dir, vostè no hi era, o sigui que no va tindre aquesta oportunitat. Inclús molts que estan sentats avui al Congrés van votar en contra. Vostè això ja ho deu conèixer, sobretot el Partit Popular, que abans ja deia Aliança Popular. Després, el tema del millorari andalús, no hi ha cap pesseta, perdó, cap euro que surti d'Andalusia que no torni a Andalusia. O sigui, tots tenim les mateixes lleis fiscals davant de l'Estat, tots contribuïm de la mateixa manera, però no hi ha cap llei objectiva
que obligui a l'Estat a distribuir d'una determinada manera. I això sabem per les balances fiscals, el dèficit fiscal. Si Andalusia té dèficit, té balança fiscal positiva, vol dir que rep més diners que el que paga, independentment de que aquest senyor pugui pagar el mateix que jo i que vostè. Però el defecte és que no hi ha cap obligació per part de l'Estat a com ha de distribuir els diners, cosa que no passa, com vostè sap, doncs amb els Landers, i vull dir, no hi ha el problema de el benefici de l'ordinalitat, que depèn de qui pot passar, pues que aquí hi hagi més pobres aquí que en una regió, que en una altra autonomia, que diguéssim que tingui un PIB inferior. Vull dir, això vostè ja ho coneix, no cal que li remarqui. L'únic que sí que li volia remarcar és en relació a la conferència que ha fet aquest dematí el president Mas, que resumeix bastant la situació del que creiem molts catalans. No? I és que ell ha fet una descripció històrica a banda de les bases de Manresa del segle XX, des de Can Boi, Prat de la Riba, fins al Montilla, sobre l'intent que ha intentat democratitzar i modernitzar Espanya i europeïtzar-la, però que tota aquesta evolució ha sigut positiva per a Espanya, però que Catalunya no ha estat positiva per Catalunya de cap manera, i està en una situació que no és sostenible. I ha descrit amb aquest terme, amb aquesta frase, el que ell pensa que és la forma de respectar Espanya als catalans. Paga, treballa, no et queixis, no molestis. Bé, hi ha moltes coses. D'entrada, lamento haver colpit a part d'audiència o haver molestat alguns. I jo crec que intento dir les coses amb el màxim de respecte i amb el màxim de rigor. En tot cas, anant al que comentava la primera persona que ha intervingut sobre les apel·lacions a la Constitució, jo, que tinc 32 anys, és evident que no vaig votar la Constitució, però això és una cosa que no descobriré res si dic que la majoria de països del món passa exactament igual. És a dir, als Estats Units la Constitució és del 1787, a Alemanya és del 1949, l'actual francesa és de 1958, la italiana és de 1947. Per tant, el fet que la majoria dels ciutadans d'Espanya actualment no hagin votat la Constitució no invalida la Constitució. Una altra cosa és els mecanismes de participació que preveu aquesta Constitució. No, i també, i això lligant-ho també, això, perdoni, jo, a veure, jo crec que el pacte constitucional i crec que no tan especial, és un cas especial per descomptat, però pensi una cosa, la Constitució alemanya, per exemple, que es va aprovar l'any 1949, la van redactar ni tan sols els mateixos alemanys, la van redactar tècnics de les dues potències vencedores de la Segona Guerra Mundial, ni tan sols eren els mateixos alemanys, per tant, no es va sotmetre ni tan sols mai a referèndum. És una Constitució, des d'aquest punt de vista de la legitimitat democràtica, més imposada, molt més imposada que qualsevol altra del món. La Constitució espanyola, per mi, i és una visió, jo tinc el meu coneixement històric i és una cosa que m'interessa i l'estudia abastament, però que en tot cas vostè, que segur que també ho ha fet, doncs té una opinió diferent. Per mi va ser un model de voluntat transaccional, d'arribar a acords entre totes les forces polítiques, perquè hi va haver participació en la ponència constitucional de membres de partits de dretes, d'esquerres, de centre, nacionalistes, anomenats nacionalistes perifèrics. Jo crec que en aquest sentit va ser una voluntat, hi va haver una voluntat d'acord, una voluntat de transacció i d'arribar a acords. Però per no extendre'm més amb això, sobre la redistribució de la riquesa, és un principi que és una qüestió de teoria econòmica essencial i elemental. La redistribució de les riqueses entre ciutadans i no entre territoris. És cert que després el govern central distribueix en funció de les necessitats dels territoris per la demografia d'aquests territoris, és a dir, Catalunya des del punt de vista del finançament per càpita no està per sota de la mitjana espanyola, de fet en les darreres dades que tenim està
una mica per sota com ho està la Comunitat de Madrid, com ho està la Comunitat de Balears. Per tant, les comunitats més riques, allà on hi ha contribuents que tenen més poder adquisitiu i per tant hi ha més capacitat d'exacció d'impostos, paguen més que les comunitats on hi ha menys capacitat de renda. Crec que és una cosa de sentit comú, això passa a Alemanya, comentàvem el tema dels Länder i per lligar les dues intervencions, els Länder alemanys no existeix aquest topall que moltes vegades s'ha dit que existeix, no existeix, es diu que és una qüestió constitucionalitzada i no ho és. Per tant, jo el que dic és que la redistribució de la riquesa que hi ha a Espanya és perfectament homologable a la que hi ha a altres països de naturalesa federal, com el cas alemany, com el cas estadounidense, com altres casos del nostre entorn. I una altra cosa, a mi em sembla perfectament discutible, no sóc partidari del concert econòmic, però de millorar el finançament de les comunitats autònomes i concretament el finançament de Catalunya, per descomptat que sí, endavant. És que jo crec que és una negociació que s'hauria d'encetar immediatament. A més, sóc absolutament contrari a l'excepcionalitat basca i navarresa. Al cap i a la fi, per molt que em senti espanyol, per molt que defensi la unitat d'Espanya, jo també vull, evidentment, el millor pels meus conciutadans, i em refereixo ara estrictament als catalans. Per tant, si jo pensés que Catalunya està realment maltractada, com alguns em diuen, seria el primer en ser independentista o en defensar aquest discurs, però és que no ho penso, i històricament crec que podríem entrar en un debat molt llarg i segurament seria molt interessant, però la participació catalana a la construcció d'Espanya com a nació o d'Espanya de la primera nació liberal al 1812 ha estat importantíssima des del primer moment. Per tant, com a català també m'enorgulleixo d'això. Jo crec que no, la realitat catalana no es pot plantejar com una cosa tan dramàtica com els nacionalistes que legítimament volen la independència plantegen. Diu el president Mas que això ha estat un pagar i callar, gairebé, més o menys és el que ha vingut a dir. Catalunya avui dia té un PIB equiparable al de Dinamarca, té 200.000 milions d'euros de PIB. Crec que és un PIB prou important, per tant, el desenvolupament que ha tingut des del punt de vista econòmic Catalunya durant aquests anys de pertinença a Espanya, crec que no es pot considerar una cosa tan perjudicial pels interessos de Catalunya. Insisteixo, tot és perfectible, tot és millorable, però hem de partir de bases reals. Quan moltes vegades els mateixos nacionalistes em diuen no, però compte perquè l'economia catalana és un motor d'Europa, Catalunya és una de les regions o ens subestatals més importants des del punt de vista econòmic d'Europa, és comparable en termes de PIB en països com Dinamarca o Àustria, això, pel que jo sé, ha estat formant part d'Espanya. Per tant, sense bandejar necessàriament l'opció independentista, perquè jo crec que és legítima, crec que com a mínim hem de partir de bases tangibles i realistes. Gràcies, Nacho. Per allà darrere aquell senyor, sisplau, gràcies. Farem les últimes i sí. Deixarem... Bueno. No. Yo veo en el discurso del señor Nacho Martín que el Estado español no tiene ningún problema territorial, y ninguno. Por eso ni se cita, ni el señor Rajoy ha citado nada en su discurso, que es un puro artificio. Aquí no hay ningún problema. Como no hay ningún problema, no hay nada que resolver. Este es el trasfondo del discurso de usted, señor Martín. No tenemos ningún problema territorial, por consiguiente no hay nada que resolver, solamente algunos detallitos. Me parece una cosa completamente irreal, tan irreal como el discurso del señor Rajoy, que le ha dedicado creo que 3 minutos y medio a esto. No existe ningún problema territorial en España, no en España, en el Estado español. Gràcies. Seguim, recollim les últimes intervencions, són 9:15. I deixarem intervenir naturalment. Sí, no, jo de seguida passaré el micròfon perquè no vull preguntar res. Perquè a l'hora de la veritat hi ha qui en vez de donar una resposta fot un míting i ja n'estem una mica tips de mítings. Aquest senyor sincerament m'ha agotat la paciència. Ja està. Qui més? Alguna intervenció més? Deixem l'última aquest senyor per acabar i cedirem la paraula als dos ponents perquè tanquin l'acte. Yo tengo 68 años y por lo tanto voté la Constitución. Voté la Constitución y fui muy consciente de lo que votaba y sabía muy bien lo que votaba. Estábamos en una dictadura y aquello era lo mejor que podíamos tener en aquel momento. Y mientras no tengamos otra, es esta. La Constitución tiene sus propios mecanismos para cambiarla.
y mientras no la cambiemos, es esta la que tenemos. Por lo tanto, está en plena vigencia. Al señor Colomines le quería hacer una pregunta. Si el Estado español, y todo hace prever, sea quien esté en el gobierno, no acepta, bueno, no aceptó ni un referéndum, si no se acepta negociar, aunque haya mayoría en las llamadas elecciones plebiscitarias, mayoría independentista, ¿qué se puede hacer? ¿Qué van a hacer? ¿Qué mecanismos hay? Sí, tancaríem aquí la part del públic. Última intervenció dels nostres conferenciants. Si vols, Agustí, per... Bueno, sí, dues coses. Primer li responc a vostè, no? Jo sóc historiador, i en els alumnes sempre els he dit el mateix. Fins i tot les coses més permanents cauen, És a dir, l'imperi romà va caure, M'entén? I va durar molts anys, Segles, vaja, de fet, I per tant, al final va caure, sap? Perquè les dinàmiques són així, no? Per entrar-li amb el mateix que vostè ha dit, no? Que jo vaig votar la Constitució, vaig votar l'Estatut del 79, he votat l'Estatut del 2006 i, evidentment, votaré la independència de Catalunya. Però, diguem-ne, per què? Perquè la suma de molts fracassos porta cap aquí, diguéssim, em porta cap aquí. Ja era independentista quan vaig votar el 1978 la Constitució espanyola, Però aleshores em va passar com a vostè i com a molta gent d'aquí, no? Que teníem, diguem-ne, no teníem altra possibilitat, diguem-ne, no? O això, o l'infern, i per tant, més valia això que l'infern, per dir-ho així, no? Amb tots els inconvenients que això vol tenir, que això va tenir. Quin és el pas? Doncs continuar fent una declaració a la Jefferson, des del meu punt de vista, que no és una declaració unilateral, que és això que crec que és el que avui ha insinuat que el president Mas li encarregaria en el comissionat per la Transició Nacional. No és exactament fer la declaració del Jefferson que fer una declaració unilateral d'independència. I aleshores amb la declaració aquesta pots, diguéssim, anar per Europa, pots intentar, diguéssim, posar en valor la teva majoria parlamentària en aquests moments, no? Crec jo. Per tant, continuar, és a dir, jo tampoc crec que en aquest país som una mica també ciclotímics, És a dir, hem estat 4 anys donant-li canya, no? I ara estem amb això que en diem una hora avall, per dir-ho així, no? I sembla com si això ens hagués de preocupar moltíssim. A mi no em preocupa gaire. Com el Barça, no? Doncs sí, que guanya lligues. I només, i acabo amb una cosa que li volia dir al Nacho. Mira, Nacho, molt sovint quan tinc debats amb diputats del PP o de Ciutadans a les televisions, sempre m'acaben sortint parlant-me d'Andalusia. Jo dic, per quina circunscripció sou diputats? Per Almeria o per la província de Barcelona? Perquè, cony, defenseu els interessos del ciutadà pobre de l'Hospitalet del Llobregat, pobre de Sant Boi del Llobregat, pobre de Berga. Deixeu-me de parlar dels pobres d'Andalusia, home. Ja en tinc prou dels pobres d'Andalusia, que se n'encarreguin ells del seu problema. Perquè si en 30 anys no han pogut resoldre aquest problema, és que són uns inútils. Per tant, el nostre problema és la nostra justícia social i tenir els mecanismes de justícia, de regulació de la justícia social que ara no tenim, que és el que ha posat al descobert aquesta crisi econòmica. Si tu no tens capacitat de regular els impostos de veritat, que vol dir l'IRPF, si no tens capacitat de veritat de decidir la teva política fiscal, per tant, si no tens capacitat de decidir la teva política laboral, si no tens capacitat en definitiva, diguéssim, de promoure unes reformes reals de l'educació que sempre són dependents de les d'allà, si no tens, en definitiva, sobirania, és obvi que no pots resoldre els principals problemes de la societat en la qual vius. Si, a més, tens la convicció, que jo la tinc, que som una nació, doncs és la quadratura perfecta del cercle, diguéssim, no? De nació, una situació d'incapacitat
política per decidir sobre allò que és fonamental em du a la conclusió que l'única possibilitat perquè l'estat en el qual visc ha demostrat fefaentment que no només no em protegeix, sinó que quan pot i està en contra, que me n'haig d'anar. Punt, ja està. Bé, jo per l'al·lusió... Per l'al·lusió al que comentaves, Agustí, jo parlo d'Andalusia i jo d'entrada no sóc representant ni del PP, ni de Ciutadans, ni de cap altre partit polític. No, no. L'única cosa que vinc aquí a parlar és en el meu nom. Però en tot cas, jo quan parlo d'Andalusia és senzillament per una qüestió, veritat que tu tens sensibilitat o solidaritat amb els pobres de Berga, amb els pobres de l'Hospitalet, amb els pobres de Catalunya, doncs jo personalment la meva visió no és la teva, i ho admets sense cap tipus de problema, és una visió nacionalista, jo personalment no tinc una visió nacionalista. Per tant, jo vull ser solidari no només amb els pobres de Berga, de l'Hospitalet i també amb els d'Andalusia i Extremadura, sinó també lògicament amb els de França, amb els de Bulgària o amb els d'Ucraïna. No, t'ho dic perquè en aquest sentit... No et faig demagogia. Agustí, si un fa un discurs nacionalista... No, perdona, deixa'm acabar. Deixa'm acabar. A mi personalment em molesta, Agustí, i és legítim que ho facis. La teva visió és catalanocèntrica. Jo personalment... La teva visió és espanyolicèntrica. Jo, perdona, t'he matisat des del primer moment que jo la meva solidaritat l'entenc en termes universals, no l'entenc en termes locals. Però més enllà d'això, per descomptat... Però paga impostos aquí, no? Sí, no a França. Agustí, per descomptat... Tu no els pagues aquí o a Andalusia els pagues? Jo els pago aquí, perdona una cosa, Agustí. Aleshores, amb què has de ser solidari? Jo no sé si tu tens família a Andalusia o no, jo no en tinc. Ara et dic una cosa... Jo sí. Doncs jo no. Jo sí, i a Madrid. Em sembla molt bé, Agustí. A Madrid i a València, m'entens? La immensa majoria... I me'n separaré sense tenir drames d'aquests que dieu que s'estan tallant el coll. Perdona una cosa, jo el que tinc clar, Agustí... No, home, no, jo no em tallo el coll i tinc familiars a Andalusia, a Madrid i a València. Perdona una cosa, jo el que tinc clar és que la independència de Catalunya per mi és un projecte que és perjudicial per Catalunya. Però et dic una cosa, si vols no acceptar-me que jo tingui una visió de Catalunya i consideri que la independència és perjudicial per Catalunya, et dic una cosa, tinc claríssim que la independència és perjudicial per la resta d'Espanya. És una cosa que ens han dit abastament els nacionalistes. Si és perjudicial per la resta d'Espanya, serà que els recursos que hi ha, que es treuen dels impostos del conjunt dels espanyols, a tu t'importa ben poc, a mi no. Tinc solidaritat i tinc una... És la demostració de que ens exprimeixen com una vaca lletera, diguéssim, no? Agustí, és la demostració de com funciona un estat de dret que el que vol és garantir la igualtat entre tots els ciutadans. Sí, sí, no, Agustí, i més enllà d'això, deixa'm acabar amb una qüestió. Més enllà que el govern de Catalunya i la resta de governs autonòmics tenen cedit el 50% de l'IRPF, per tant, tenen capacitat impositiva i per això, entre altres coses, els catalans també paguem un tipus impositiu com a mínim el màxim, que no és el que pago jo, tampoc el que pagues tu, més gran que la resta d'Espanya, és una qüestió del govern de Catalunya, això primer de tot, crec que hem de matisar molt les coses i no plantejar l'excepcionalitat d'Espanya com si fos una cosa absolutament estranya o una extravagància a la resta del món. Això passa a tots els estats de dret que volen la igualtat dels seus ciutadans. I després, una qüestió... Yo, perdone, en ningún caso he dicho que España no tenga problemas territoriales. España tiene problemas territoriales y de otra índole. Lo que ocurre personalmente es que a mí este problema territorial tal... Disculpe, diga, perdone. Bueno, pues perdone si le he dado esa sensación. Yo personalmente creo que efectivamente en España hay un problema territorial con el País Vasco, con Cataluña. Personalmente la manera de resolver el problema territorial que efectivamente hay en España no me parece la que está planteando el Gobierno de la Generalitat. Sencillamente, yo creo que si hay que llegar a alguna solución, porque efectivamente la mayoría de los catalanes quiere la independencia y eso lo podemos saber con elecciones autonómicas, generales, municipales, etcétera. Si una mayoría consolidada, como he dicho durante toda mi intervención de hoy, quiere efectivamente la independencia, de Cataluña, eso se tendrá que resolver pues efectivamente votando en elecciones y posteriormente en referéndum. Pero eso no quiere decir que yo no acepte el problema territorial. De entrada creo que hay muchas cosas que se pueden mejorar. Por ejemplo, le digo, hay una cuestión que a mí me parece especialmente sensible y lo ha comentado antes Agustí, que es el tema de la posibilidad de hablar las diferentes lenguas españolas en el Parlamento español. En el Senado ya se puede hacer en comisiones, no en los plenos, pero personalmente creo que sería una cosa muy interesante desde el punto de vista simbólico. Para muchos catalanes, catalanohablantes,
los que somos bilingüe seguramente en este problema no nos encontramos, pero para muchos catalanes catalanohablantes, incluso para los que no somos estrictamente catalanohablantes, es importante el hecho de que se pueda hablar también la lengua catalana en el Senado. Yo en eso soy perfectamente partidario de ello, de la misma manera que llevar el catalán y el resto de las lenguas españolas a la Unión Europea o al Parlamento Europeo. Ahora, eso es una cuestión que creo que demuestra que no niego el problema territorial, en modo alguno. Sencillamente creo que la manera de resolverlo no es como lo plantea el actual gobierno de la Generalitat. Bueno, si usted lo dice que es minoritaria, yo... Y de todas maneras, el hecho de que una opinión, caso de que fuera minoritaria, como usted dice, yo le quiero citar una cita de John Stuart Mill, que es un liberal clásico que algunos de ustedes conocerán, que decía que si toda la humanidad, excepto una sola persona, fueran de una misma opinión y esta persona fuera de una opinión contraria, la humanidad sería tan injusta dejando callada y silenciando a esta persona, como esta persona, ella sola, si de tener el poder, callara a toda la humanidad. Eso es liberalismo. Las minorías tienen derecho a pronunciarse, caso de que fuéramos una minoría. Senyors. I què he de fer? Agrair-li a vostè que em doni l'oportunitat de parlar? És que... Però si jo no em queixo, jo estic... Però si jo el que estic dient, quan em diuen que la meva opinió és una opinió minoritària, que jo no crec que ho sigui, però en tot cas, si ho fos, en tot cas, el fet que les persones que tenen opinions minoritàries es pronunciïn i donin la seva opinió és una cosa que casa perfectament amb el liberalisme clàssic i és una cosa imprescindible, crec. Vaja, ho defenso. Senyors... Miri, perdoni, que vostè s'expressa amb una intensitat i una passió meravellosa, preciosa, però la realitat del govern, de la política, és resoldre problemes, no crear més problemes. I tant. Pues el mateix que vam fer amb el franquisme, adaptar-se. M'entén? Adaptar-se. El mateix que vam fer amb el franquisme, adaptar-se. M'entén? Perquè sí, ja li dic jo, adaptar-se, perquè si algú no té pàtria, precisament és el diner. I el diner s'adapta a les situacions polítiques. Ja li dic jo que s'adapta a les situacions polítiques. I si aquí això va així, la Caixa no mourà ni un duro, entre altres moltes coses, perquè no li interessa. Això és un negoci. Això és... Pues ja li dic jo, sí, i tant. Però la mateixa raó que els hi doni Espanya, m'entén? Exactament. Home, no, un bilió, és a dir, sí. Està bé que parli, de totes maneres. Sí. Jo el que em passa és que jo tinc 82 anys
Home, no, però, no, perdoni. No, perdoni, perquè les pensions els hi paguem nosaltres que estem treballant en aquests moments, m'entén? I l'única cosa que hem de fer nosaltres... No, el senyor, però és que no sent ni el senyor... Però, a més, ni que se'n vagi el senyor de Freixenet, a veure si ho entenc, ni que se'n vagi el senyor de Freixenet. Però si l'atur, si estem al 25% d'atur, que no ho entén, això? És a dir, estem... Jo només li dic que nosaltres... Pues ja li dic, sap quina és la cosa pràctica? Tenir una agència tributària on posar els diners l'endemà de la independència. Pues construint-la. Construint-la, que és el que estem fent en aquests moments. Senyors, que és el que estem fent senyors, moltíssimes gràcies per aquest debat elèctric. Un aplaudiment al Nacho Martín Blanco, a l'Agustí Colomines per acompanyar-nos, a vosaltres, i fins al proper debat de Guàrdia. Moltíssimes gràcies.